La primera edició de la Fira Forest Talks sorgeix com a iniciativa conjunta de l'Ajuntament de Cardedeu i la Unió de Botiguers. Amb l'objectiu de mostrar l'oferta comercial, Forest Talks vol donar sortida a estocs i liquidar la temporada amb el període final de rebaixes que es va acabar el cap de setmana passat. Dins dels actes de dinamització i promoció al comerç local, aquesta nova fira organitzada el primer semestre de l'any reforça l'acció anual. Seguir la línia de les botigues al carrer apropa veïns i comerciants recuperant les antigues tradicions. A diferència de les altres fires que fem al carrer del juny o la del setembre, aquí és una fira purament de venda de sobrants d'estocs i de rebaixes. La fira s'ha ubicat a la pista coberta de Pompeu Fabra per aprofitar l'espai i potenciar-ho no només en activitats esportives. Durant tot el matí s'ha omplert de visitants buscant oportunitats per adquirir productes a preus competents. I vam pensar en aquest espai per aprofitar-lo i per aprofitar les sinergies de la fira d'antiguitats i uns als altres aportant-nos a gent. I de moment tenim una valoració molt positiva del moviment de gent que hi ha hagut durant tot el matí, el que portem fins ara. Realment és molt positiu en quant a afluència. Suposem que la gent haurà comprat, que sembla que ha vingut gairebé tothom i en teoria això hauria de continuar l'any que ve i els següents. Amb una valoració positiva pel que fa a la participació, quedarà valorar com hauran anat les vendes i si per l'any que ve s'animen més comerços.